Hola, soc Rebeca Retxa, farmacèutica de l'equip del Servei de Farmàcia de l'Hospital Comarcal Móra d'Ebre, i us voldria comentar que des de principi del 2025 el Servei de Farmàcia del nostre centre ha fet un pas endavant en la incorporació del carrusel vertical de medicació, un sistema automatitzat que modernitza la nostra gestió interna. És una millora dins l'actualització del servei per afrontar nous reptes assistencials. El circuit del medicament comença amb la compra i la recepció. Quan el metge prescriu un tractament, les farmacèutiques realitzem la validació d'aquest tractament i després les tècniques de farmàcia preparen i dispensen la medicació a les unitats d'hospitalització. Tot aquest procés està informatitzat i controlat per garantir que la persona atesa rebi exactament el que necessita. El carrusel emmagatzema els medicaments de manera ordenada i eficient. Quan se'n necessita un, el sistema el localitza automàticament i l'acosta al punt de recollida. Això ens permet reduir errors, optimitzar el circuit i millorar la traçabilitat dels fàrmacs. També optimitza l'espai i facilita el treball dels professionals, que poden centrar-se en tasques clíniques i de suport. Així, el servei de farmàcia ajuda a garantir una atenció segura, ràpida i de qualitat, perquè darrere de cada medicament hi ha un equip treballant per tu.